Has vist que animat que arribo avui, Jasmina? Avui arribes ben animat, ja et veig, ja et veig. I és que ja tornem a ser aquí divendres per la tarda i el microones es posa... Des de fa 8 temporades, des de fa 8 anys, ja Tarragona Ràdio va proposar a la Universitat de Rovira i Virgília, als estudis de comunicació, de fer una col·laboració estreta en el sentit de que en fi, la universitat, els estudiants poguessin fer un programa setmanal de ràdio perquè el poguéssim emetre en horari normal dins de la programació de Tarragona Ràdio. 8 anys després, el programa es diu El Microones i participen una dotzena d'estudiants de comunicació de la universitat, de diferents cursos, i l'estem posant en antena durant aquests 3-4 mesos de la part final del curs 2011-2012. El que interessava era trobar algun tipus d'activitat que et permetés posar tot una mica en dansa, no? Tarragona Ràdio i el departament, amb aquestes dues sensibilitats diferents, van trobar que el taller era la manera potser de tastar això, no? De tenir una dinàmica gairebé professional, però amb la xarxa que implica tenir, en aquest cas jo, que sóc la que coordino el taller, però una persona que ha treballat en mitjans, darrere, fent de xarxa una mica perquè experimenten lliurement, però que alhora tinguin la pressió d'haver de treure un producte real cada setmana. No? Crec que és una bona oportunitat per agafar els automatismes més professionals, perquè aquí a la universitat fas treballs i moltes coses a casa, però no et donen l'oportunitat per agafar una continuïtat dins d'una ràdio, saber que has de fer una programació setmanal i que ja tens una responsabilitat de que ho has de fer molt bé perquè això és un producte que sortirà en antena. Jo ho recomano moltíssim, fins i tot com a experiència pròpia, perquè jo vaig començar també a fer pràctiques i a treballar quan estava estudiant fa un munt d'anys. I per tant, la meva recomanació, especialment a aquells estudiants que tenen molt clar que o volen escriure en un diari o volen treballar en un mitjà audiovisual, que intentin fer pràctiques, encara que siguin sense remunerar, que facin el que sigui, perquè sens dubte treballar en un mitjà de comunicació li donarà una perspectiva que mai podran aconseguir per moltes pràctiques que es facin a la universitat. Com més aviat millor, crec jo, perquè això vol dir que m'interessa el taller, que m'interessa el mitjà i que puc agafar experiència abans que altres companys del meu curs. Jo crec que aquí el que els hi costa més o el que em fan pitjor al començament és que tot és text i tot és que volen llegir molt bé i clar, quan volen llegir molt bé significa que no estan escoltant res del que estan fent i llavors una mica fan el que moltes vegades fas en conya, no? Que fem el teatrillo. Ui, sí, que guai, sí, i ho tenen tot guionat, pam, no? I és trencar això. Jo crec que estem en aquest procés, hem començat a trencar-ho ja, però a mi moltes vegades hi ha vegades que escoltes i dius, ei, no, solteu-vos, traieu el guió d'aquí, poseu 2 ítems i intentem gestionar-ho d'una altra manera. Això és el que crec, la naturalitat és el que encara els està costant una mica. I el que més m'ha costat pel que fa a fer el programa i tal, és llançar-me a la piscina. O sigui, el primer programa, si algú pot escoltar per internet, en el meu cas va ser horrible, o sigui, em costava molt, estava molt nerviós. I això que dius, clar, és la ràdio, ningú t'està escoltant, és un fals directe, per així dir-ho. Doncs m'ha costat. I a partir del segon, tercer, quart vaig dir, saps què? Ment en blanc, llança't i a gaudir, que és el més important en aquest taller. Bueno, Jasmina, aquesta sintonia també m'agrada. El que més m'ha sobtat és que, per exemple, jo faig una secció amb 4 companys i hem de fer un guió només de 10 minuts, per exemple, o 8, i això ja et porta una feina impressionant. I després, el que més m'ha sobtat a banda és la producció. Perquè si hem de trucar persones perquè vinguin a la ràdio o només per una entrevista telefònica, hi han de ser persones que vulguin explicar alguna cosa o que siguin importants i és molt difícil contactar amb elles i et porta molta feina i això a la universitat no s'aprèn. Home, la principal idea quan entres aquí és que és un taller i aquí has d'experimentar. Saps que no tens un cap que et diu has de fer això, has de fer aquesta notícia, has de fer... No, aquí podem experimentar, fer el que volem i saber, potser trobar un estil que ens agradi i que el puguem portar després a la vida professional. I és això, és un taller i ens hem de divertir, és el principal. Això és Tarragona Ràdio, al 96.7 o també des de tarragonaradio.cat i bueno... Que la universitat, els estudiants poguessin fer un programa setmanal de ràdio perquè el poguéssim emetre en horari normal dins de la programació de Tarragona Ràdio. 8 anys després, el programa es diu El Microones i participen una dotzena d'estudiants de comunicació de la universitat, de diferents cursos,
i l'estem posant en antena durant aquests 3-4 mesos de la part final del curs 2011-2012. De manera que els primers programes es graven aquí, als estudis de ràdio de la universitat, però els 3 o 4 últims programes els faran en directe, els divendres de 6 a 7 de la tarda els faran en directe als estudis de Tarragona Ràdio. Per tant, necessàriament, i segur que milloraran en contingut i en forma radiofònica. Què hi treu la ràdio de participar en això? O sigui, quin és el benefici que en treu la ràdio? El principal benefici és de caire social, en el sentit que nosaltres som una ràdio pública i entenem que hem d'estar al servei de les institucions públiques de la ciutat i en aquest cas també al servei de la Universitat Rovira i Virgili. I per tant, creiem que és una bona feina col·locar en un horari normal de la programació un espai realitzat per alumnes de la universitat. També hem fet tallers de ràdio amb associacions de veïns, amb col·lectius educatius de diferents zones de Tarragona, i això va en la línia de servei públic, de ràdio pública que té Tarragona Ràdio. Algun d'aquests alumnes que ha participat en algun d'aquests programes durant aquests 8 anys ha acabat incorporant-se en la plantilla de la ràdio? Sí, i tant. 3 o 4 alumnes s'han incorporat, alguns de manera puntual durant una temporada, i n'hi ha un concretament que s'hi ha quedat i que està treballant com qualsevol altre professional de la ràdio, ja no està estudiant a la universitat, ja ha acabat els estudis i s'ha quedat completament integrat a la plantilla de Tarragona Ràdio. És una oportunitat, també ens serveix a nosaltres, i a mi com a director de Tarragona Ràdio em serveix per veure el planter d'estudiants, especialment aquells que els hi pugui agradar o puguin estar interessats en el tema radiofònic. I insisteixo, tenim 3 o 4 experiències, alguns es van quedar uns quants mesos participant en informatius, en programes com a producció, i en un cas concret s'ha quedat definitivament. Des del món professional, no sé si recomanaries als estudiants de comunicació en aquest cas que participessin d'aquestes iniciatives perquè potser és la manera d'entrar en una roda, no? Sí, sens dubte. Jo ho recomano moltíssim, fins i tot com a experiència pròpia, perquè jo vaig començar també a fer pràctiques i a treballar quan estava estudiant fa un munt d'anys. I per tant, la meva recomanació, especialment a aquells estudiants que tenen molt clar que o volen escriure en un diari o volen treballar en un mitjà audiovisual, que intentin fer pràctiques, encara que siguin sense remunerar, que facin el que sigui, perquè sens dubte treballar en un mitjà de comunicació li donarà una perspectiva que mai podran aconseguir per moltes pràctiques que es facin a la universitat. No sé si quan un cada dia ha de fer ràdio, cada dia s'ha d'aixecar a les 5 del matí en el teu cas i fer programa de ràdio, no sé si aquests estudiants poden representar una font d'inspiració de veure noves maneres de fer, i no sé si hi ha algú d'aquests programes que t'hagi sobtat, perquè potser estem molt acostumats a un tipus de ràdio, no sé si hi ha algú. Sí, fem una ràdio molt convencional en general, i Tarragona Ràdio és una emissora convencional d'informació local, però amb formats molt convencionals. Per tant, a mi l'experiència dels 7 darrers anys i aquest em serveix a vegades escoltar coses que dius, ostres, veus, això? Segurament perquè, malauradament, la ràdio no s'adreça en aquests moments a un públic jove. Hem de reconèixer que majoritàriament tenim un públic de mitjana edat o d'edat gran, i que només el públic jove, o bé a través d'internet i de les xarxes socials, o bé per algun producte molt concret com és l'esportiu, s'interessa realment per la ràdio. Per tant, reconeixent que en general tots fem una ràdio molt convencional, molt amb prototips de programes informatius, d'esports, d'entrevistes, de debats, de magazins, està molt bé escoltar petites píndoles radiofòniques que ens poden oferir aquests estudiants o d'altres que ja han passat pel taller de ràdio, perquè realment ells potser tenen idees que tu no les tens. Sí, jo més o menys crec que avui quasi tots són músiques, no? Quasi tot menys, la penúltima crec que és el sol. Ara quan anem cap a dintre amb els tècnics, quan li doneu d'allò, agafeu el guió del tècnic, ja li deixaré al damunt i li marqueu que això és música. Fabio Martí Vilches i estic a tercer de grau, de periodisme. Sí? Silenci, a veure com ho fa el Fabio. Això d'estar a la càmera. Fica guapo, Miro a la periodista, no? Home, no mires a la càmera, tio. Concentració. Es veu el micro? Sí. No, et veus tu. Pots entrar a la cadira? Sí. Ah, ja està. Vale, doncs com vulgueu.
Vale, doncs si m'expliques per què vas decidir participar d'aquesta iniciativa? Doncs perquè crec que és una bona oportunitat per agafar els automatismes més professionals, perquè aquí a la universitat fas treballs i moltes coses a casa, però no et donen l'oportunitat per agafar una continuïtat dins d'una ràdio, saber que has de fer una programació setmanal i que ja tens una responsabilitat de que ho has de fer molt bé perquè això és un producte que et sortirà en antena. Des que has començat, em sembla que porteu un parell de programes. Què és el que més t'ha sobtat, des de fer les pràctiques a casa? Quan ho has de fer de veritat, què és el que més t'ha sobtat? El que més m'ha sobtat és que, per exemple, jo faig una secció amb 4 companys i hem de fer un guió només de 10 minuts, per exemple, o 8, i això ja et porta una feina impressionant. I després, el que més m'ha sobtat a banda és la producció. Perquè si hem de trucar persones perquè vinguin a la ràdio o només per una entrevista telefònica, hi han de ser persones que vulguin explicar alguna cosa o que siguin importants i és molt difícil contactar amb elles i et porta molta feina i això a la universitat no s'aprèn. Tu creus que potser darrere la ràdio no es veu tota la feina que hi ha? És a dir, quan tu escoltes un programa de ràdio, fins ara eres conscient de tota la feina que hi havia al darrere? No, jo no era conscient d'això, a banda que nosaltres també guionitzem molt i ara estem aprenent a deixar el paper a banda i a parlar una mica més. Suposo que a la ràdio, si han de fer un programa matinal de 5 hores cada dia, els guions ja no seran tan escrits i mecanitzats i no portaran tant per llegir, per exemple. Què és el que més t'ha costat a l'hora de posar-te davant d'un micro? Doncs no t'ho sabria dir. Jo diria això, d'aprendre a no llegir, a ser natural i a parlar explicant les coses com si tinguessis els oients al davant. Això és la cosa més difícil i que encara estem aprenent perquè portem 3 programes, aquest serà el 4, i esperem que quan arribem al final ja agafi la naturalitat, que se senti natural, que no es vegi que llegeixo, i quan pugui arribar a una ràdio després de les pràctiques o el que sigui, doncs que ja no se'm nota. Tu escoltes gaire ràdio? Abans el Ricard deia que a la gent jove li costa escoltar la ràdio. Tu ets un oient de ràdio? Sí, és que a mi m'agraden molt els programes esportius, per exemple de nit, tipus Larguero, o Tu diràs, o després, per exemple, si tinc un rato també, si vas al cotxe, o depèn, fiques els programes matinals, o si no també les radiofórmules, o Flash FM, per exemple, no sé, música, de tot. Creus que, no sé si esteu fent alguna cosa innovadora respecte als programes tradicionals, abans el Ricard parlava d'un model de ràdio tradicional, no sé si vosaltres esteu aportant alguna cosa nova en els vostres programes, no sé si hi ha alguna cosa, no sé si en relació amb les xarxes socials o alguna cosa que sigui innovadosa. Home, la principal idea quan entres aquí és que és un taller i aquí has d'experimentar. Saps que no tens un cap que et diu has de fer això, has de fer aquesta notícia, has de fer... No, aquí podem experimentar, fer el que volem i saber, potser trobar un estil que ens agradi i que el puguem portar després a la vida professional. I és això, és un taller i ens hem de divertir, que és el principal. Doncs vale, doncs fantàstic, Amb un aplauso, Estàs en un taller fent primer de periodisme o com va això? Com més aviat, crec jo, perquè això vol dir que m'interessa el taller, que m'interessa el mitjà i que puc agafar experiència abans que altres companys del meu curs. Per què has escollit la ràdio en el teu cas? M'encanta. Sempre m'ha agradat la ràdio des que era petit, sempre l'escoltava i crec que actualment la ràdio ha evolucionat tant. Pobre, quina intimidació. Que la ràdio actualment és un mitjà que més que està oblidat, com alguns pensen, està evolucionant. O sigui, s'està fent més actual i crec que és un bon moment per entrar a un taller de ràdio. La gent de la teva generació, abans també ho deia el Ricard, ho deia el Fabio, que sí, ell deia que escolta programes esportius. En el teu cas, quin és el model de ràdio que escoltes? Sobretot els programes despertador i quan tinc temps i no estic a classe, els programes d'humor de migdia com la competència a la segona hora. Quin tipus de ràdio consumeixes tu en el teu cas? Ràdio tradicional, és a dir, ràdio de buscar el dial o ràdio per internet? Bona pregunta. Sempre
intento que serveixi internet, perquè hi ha menys interferència, realment. Creus que la ràdio, o sigui, deies que està en un procés d'adaptació, que està variant, cap on creus que ha de tendir la ràdio per atraure el públic de la teva edat, per atraure el públic més jove? A l'humor, sobretot a l'humor i a la frescura. Abans tenim la imatge del típic locutor, hola, bon dia, estem aquí als estudis de RAC1, el que sigui, tal, i ara és més aviat més espontani, no? Sobretot el que et deia de la competència i la segona hora, són programes que han sabut connectar amb el jovent gràcies a aquest estil d'humor, de programa. Creus que el tema de la interacció amb les xarxes socials, jo que sé, per exemple, una retransmissió de futbol, doncs, ostres, que es llegeixin els tuits més destacats o que comentaris al Facebook, creus que això ajuda a aquesta interacció? Creus que fa una ràdio més viva? Sí, moltíssim. La ràdio es veu com una cosa tancada, no? Allò que estàs cuinant i estàs escoltant un senyor avorrit a un locutori parlant. I gràcies a aquesta interacció del 2.0, del Twitter, del Facebook i de les xarxes socials en general, s'ha obert aquesta ràdio. És molt més interactiva, és molt més atractiva, fins i tot, no? Per l'oient. Què és el que més t'ha costat des que, amb aquests programes que porteu, què és el que més t'ha costat i què és el que més t'ha sobtat de fer un programa de ràdio? El que més m'ha sobtat, i ara potser riureu, és el temps que hi has de dedicar. O sigui, per una secció de 5 minuts, el temps que has de dedicar no és el mateix que fa el Basté quan ha de fer tot el programa d'Espertador, no? Però és feina, és preparació. Ostres, en el meu cas que faig la secció d'humor, què pot fer gràcia a la gent? Com podem dir aquesta broma? Com ens muntem tot això, no? I el que més m'ha costat pel que fa a fer el programa i tal, és llançar-me a la piscina. O sigui, el primer programa, si algú pot escoltar per internet, en el meu cas va ser horrible, o sigui, estava molt nerviós. I això que dius, clar, és la ràdio, ningú t'està escoltant, o sigui, és un fals directe, per així dir-ho. M'ha costat. I a partir del segon, tercer, quart vaig dir, saps què? Ment en blanc, llança't i a gaudir, que és el més important en aquest taller. Doncs perfecte. Perfecte. Molt bé, no? El tos de futbol. És una grava així de petita. Vale. Qui m'has decorat, el promo? No crido, Jo més petit. Tan gran? Jo tampoc. Potser més petites així. Quan me diguis. Va, com vulgueu. Bueno, Marta, explica'm una mica aquesta experiència del programa al microones des de la universitat, una mica per què es va posar en marxa i quins són els objectius que persegueix. Com sempre, quan hi ha qualsevol tipus d'iniciativa dintre de la universitat és una confluència de factors. Hi havia Tarragona Ràdio, que estava interessada en col·laborar d'alguna manera amb la universitat. Dintre del Departament d'Estudis de Comunicació també hi havia un interès en tenir una percepció, diguem, de la realitat mediàtica de Tarragona. I més enllà de les pràctiques o dels productes tancats que surten de les pràctiques i que es poden enviar a un concurs o es poden emetre puntualment, el que interessava era trobar algun tipus d'activitat que et permetés posar tot una mica en dansa, no? Tarragona Ràdio i el departament, amb aquestes dues sensibilitats diferents, van trobar que el taller era la manera potser de tastar això, no? De tenir una dinàmica gairebé professional, però amb la xarxa que implica tenir, en aquest cas jo, que sóc la que coordino el taller, però una persona que ha treballat en mitjans, darrere, fent de xarxa una mica perquè experimenten lliurement, però que alhora tinguin la pressió d'haver de treure un producte real cada setmana. I clar, és com un conjunt de factors que fan que jo crec que la iniciativa sigui molt atractiva i hagi tingut una continuïtat pràcticament de 8 anys. Què és el que més els costa? Abans em donaven ells la seva opinió, el seu punt de vista. Des d'un punt de vista pedagògic, en aquest cas, què és el que més els costa? Jo crec que el que més els costa, de fet ells ho han dit molt bé, no? El que més els costa és de cop copsar la feinada que hi ha per omplir 3 minuts. Ells han dit 5 i 10 minuts. O sigui, jo ja només em poso en el cas de 3. De posar davant d'un micro i veure que necessites, com aquell que diu, si vols fer un bon plat, tu has d'anar al mercat i comprar un bon peix, una bona carn, i no depèn, independentment del que tu sàpiguis cuinar, necessites bon material. Conjugar tot això, aprendre a trobar bon material, a documentar-se adequadament, a escriure guions no a la babalà i hi-hi-ha-ha,
i tenir una mica de disciplina interna, escriure, editar, i sobretot jo crec que una de les coses que a mi em costa més cada any, però que quan opinen molt ràpid, ho agafa molt ràpid la dinàmica, és que a vegades no escolten. O sigui, ells tenen una idea molt visual del que volen fer a cada secció i la traducció del que volen fer al que s'escolta és diferent, no? I com transmetre això en un guió, com posar els efectes, com entrar les músiques, tot aquest tipus de coses, o treballar amb el format reportatge, no? Que no és tot posar-se davant d'un micro, que també pots experimentar i oferir uns productes molt atractius. Si tens un multipistes i pots editar i quadrar molt bé i tens un bon material, però alhora tens un format molt atractiu per aquest material. Jo crec que és aquest conjunt de coses que de cop i volta de la simplificació de dir és que tinc un micro davant, m'obren el canal, jo com tinc l'àvia xerro i més o menys ja trec els 3 minuts. D'això a una cosa planificada, en producció, com deien ells, amb un guió ben fet, que serveix de xarxa, o sigui, es fa un guió per trencar el guió, però el guió sempre està per sota, evidentment. Jo crec que aquest nois, això ha de sonar d'alguna manera, i no ha de sonar de qualsevol manera, perquè davant d'un micro a xerrar, ens hi podem posar ara, si voleu, obrim els micros, estem 4 hores xerrant, però si volem fer un producte professional, això té una feina, o molta més feina del que vosaltres us penseu. Jo crec que és aquest salt, que en el moment en què agafen la dinàmica, llavors ja és tot molt més senzill. Què és el que fan pitjor? Què és el que fan pitjor? Sí, què és allò el que quan un comença fa més malament? Què és en el que té més dificultat? Jo crec que moltes vegades és prioritzar quin contingut volen posar a l'antena. Per mi la locució sempre és una cosa millorable, per tant, per mi la locució no és un problema. Hi ha gent que té molt bona locució d'entrada, gent que li costa més, gent que li va millor un guió tancat, però jo crec que aquí el que els hi costa més o el que em fan pitjor al començament és que tot és text i tot és que volen llegir molt bé i clar, quan volen llegir molt bé significa que no estan escoltant res del que estan fent i llavors una mica fan el que moltes vegades fan conya, que fem el teatrillo. Ui, sí, que guai, sí, i ho tenen tot guionat, no? I és trencar això. Jo crec que estem en aquest procés, hem començat a trencar-ho ja, però a mi moltes vegades hi ha vegades que escoltes i dius no, solteu-vos, traieu el guió d'aquí, poseu 2 ítems i intentem gestionar d'una altra manera. Això és el que crec, la naturalitat és el que encara els està costant una mica. Suposo que el motiu de satisfacció més gran és veure com, quan abans deia el Ricard, que un alumne que surt del taller, que ha començat aquí, que ha començat a donar les seves primeres passes, acaba saltant al món professional i més en un moment en què això de trobar feina no està massa fàcil. Jo, de fet, el taller sempre ha sigut una porta d'entrada. No sempre a la ràdio, de fet hem tingut molts alumnes que han acabat treballant en la ràdio. Tarragona Ràdio uns quants, però en altres emissores també. I no és tant que el taller els hagi ensenyat, que també, sinó que jo crec que el taller el que els ha fet és perdre la por a la dinàmica professional. De manera que ja no entren encongits a qualsevol feina, sinó que saben que s'hi trobarem. I aquesta seguretat jo crec que és el que fa que es llancin al món professional amb molta més desenvoltura. Però no només a la ràdio, també tenim alumnes que van sortir del taller, que se'ls va escoltar, que els va agradar com feien els textos o que sigui, que han estat treballant a Tarragona, a Més Tarragona. De fet, tenim alumnes extallereros repartits per tots els mitjans locals de Tarragona i fins i tot alguns a Barcelona, que una mica la pèrdua de la por, el primer pas, el trencament d'aquesta barrera entre món acadèmic i món professional es va produir a través del taller. Doncs ale. Fantàstic. Molt bé.